Toni Gené. Benvingut novament a Gabinet de Crisi. Ara és l'hora de Carretònim, seguint descobrint les històries que amaguen els noms del nostre carrer. I avui, amb l'inici del nou curs escolar, Antoni vol dedicar el seu carretònim a docents il·lustres de les Balears. Que se'ns va prometre, tot sembla ara un somni tan distant, sempre a les ordres d'algun fals profeta que s'ha oblidat que aquí tots som iguals, ens ho paguem amb la mateixa pedra, tants cops abans ens ha fet baixar el cap, quantes lliçons ens ha donat la Aquesta cançó l'has triat tu, Toni. Sí, m'agrada molt, perquè va ser la banda sonora de la Marea Verda de fa 2 anys, no? Tothom... és una cançó que dona molt d'ànims i tothom la corretjava. Tothom no, i una part. Tothom molt... No, no vol dir, jo no la vaig corejar, jo no l'he cantada mai, aquesta cançó, Tothom del moviment educatiu, del sector educatiu. Sí, una gran majoria, podríem dir, del sector educatiu, i recordam tots aquella manifestació històrica, de les més multitudinàries de la història. Com han canviat les coses, per cert, des de 2 anys ençà. Sí. Tot i que encara hi ha vagues en marxa. Sí, i encara hi ha molta de crítica cap a aquest nou govern en matèria educativa. El sector educatiu ja de per si és crític en si mateix. Sí. És que ja és un problema, el sector educatiu és un problema en si, Bé, a Palma començar amb aquesta, diguéssim, ruta educativa històrica. A Palma, dèiem, paral·lel al carrer General Riera, del qual en vàrem parlar setmanes enrere, trobam el carrer Guillem Cifra de Colònia. I a Pollença tenen un institut amb aquest mateix nom. Sí, també a la universitat hi ha un edifici amb aquest nom, i estem parlant d'un dels pioners de l'escola alternativa a Mallorca, que ara està tan de moda, no? Abans de ser Guillem Cifra de Colònia, aquest protagonista nomia Guillem Coll. Se va canviar el nom? Sí, se va canviar el nom perquè aquest primer Guillem Coll va néixer a Pollença el 1859, era fill dels arrendataris de la possessió de Colònia, havia de tenir un futur dedicat en el camp com molts altres mallorquins de mitjan segle XIX, o sigui que havia d'estar tot el dia de sol a sol treballant. Va tenir un cop de sort. Un cop de sort que sempre és important en aquesta vida, no? Que va néixer en el meu poble, a Pollença. I tant. Què va passar? Hi havia un terratinent que nomia Guillem Ignasi Cifra de Colònia o Ryan. Ell era propietari de la finca on va néixer el nostre Guillem, el nostre primer Guillem, no? De Colònia. De Colònia, sí. Una colònia devia oler muy bien. I tant, i tant. Què va passar? Aquest terratinent va morir sense fills i va decidir, aleshores, anomenar-lo en Guillem Coll hereu seu. Ah, sí? I la vas aconseguir que has tocat la grossa. Li va tocar la grossa, però en Guillem Ignasi Cifra de Colònia primer va posar 2 condicions perquè... A ver cuáles puso. Perquè el primer Guillem, en Guillem Coll, fos hereu seu. Primer s'havia de canviar el llinatge. Caramba. O sigui, havia d'adoptar el llinatge de Cifra de Colònia i deixar el Coll. I després havia d'estudiar una carrera. Això va passar quan en Guillem tenia 6 anys i d'aquesta manera se va convertir en el 5è home més ric de Pollença. Cuidao, què t'apareix? Què serien els animals? Això és una bona animalada, És una sort que va tenir. És extraordinari, Quan tenia 17 anys, el nostre Guillem se'n va anar a estudiar a Madrid. Allà va voler estudiar dret i allà també se va posar en contacte amb la flor i la nata de la intel·lectualitat del moment, que aleshores era bastant progressista i republicana. Flor i nata i flor. Segur que anaven tots també amb unes carpetetes típiques del segle XIX. Era l'agost i 20, això, no? Exactament. A Pollença, a més. I resulta que a Madrid el nostre Guillem Cifra de Colònia, amb el seu dobbers, va ajudar a fundar la Institució Libre d'Ensenyança. Sí. I fins i tot ell hi va fer classes allà i després va voler traslladar aquesta institució a Pollença. Miri vostè, jo la conec, aquesta institució. Sí, vostè se va formar allà, no? Institució Lliure d'Ensenyança, que era allà on tu podies anar i eres lliure d'aprendre o no.
Dius que va ser, en aquest sentit, Guillem Cifra de Colònia, el nostre primer protagonista de Carretònim, tot un revolucionari. Sí, perquè hem de tenir en compte que en aquest centre de Pollença que ell va fundar, ell va apostar per un ensenyament de caràcter laic i de filosofia alternativa, no? Rebutjava l'aprenentatge teòric i memorístic, no feia exàmens i tampoc no feia que els nens fessin servir llibres de text. Esto es lo que necesitamos hoy en día, que los padres están pagando 300, 500 mil euros en libros de texto que después no usan. Això sembla una utopia, no? Sí, sembla una utopia. Sembla una utopia, però... Perquè ara hi ha un negoci de l'editorial que això és mal d'arreglar, té mala ferida. I tant, però a ell el que li interessava era crear un espai de convivència propici per un bon ensenyament. Sí, això sona beníssim, però, Toni, segur que els professors ja adoctrinaven en aquesta època, sí o no? Si hem de tenir en compte que doctrina ve de docio, de llatí ensenyar, pues sí, tothom adoctrina a la seva manera, no? Toni, a mi aquest sistema d'en Guillem Cifra de Colònia me recorda un que se va fer popular un poc després, el mètode Montessori, que va fer popular la italiana, crec que era, l'educadora italiana Maria Montessori. Montessori, aquí... Ai, per favor, resulta ara que en lloc del mètode Montessori... Sí, què passa? Home, que hem de parlar del mètode Guillem Cifra, el mètode Colonís, els Balears, un altre cop, obrin camí, amics nostres. I tant. El mètode Cifra. El mètode Cifra, perquè, clar, ell va ser un pioner en aquest sentit, amb l'escola alternativa. Però, bé, finalment, Guillem Cifra de Colònia també és molt conegut a Pollença perquè va fundar una caixa d'estalvis al 1880 per fomentar l'estalvi entre alumnes i, per tant, tenir un fort component social. Va ser per això que va fundar aquesta caixa. Sí, no sé de què és les caixes ètiques, que és aquesta. Caixa ètica. Quina diferència, per exemple, en Joan Marc, que va posar en marxa la banca Marc, segons es relaten en els llibres, per poder vendre les parcel·les que ell anava, diguéssim, parcel·lant i venia tenint la cara i la creu de la mallorquinitat, no? Joan Marc... Jo no ho he dit, això. He dit que era diferent. I bé, finalment, en Guillem Cifra va morir de forma tràgica a Lió, França, quan tenia 56 anys. Ai, animals, que va morir jove, aquest amic nostre. Va morir jove, però va deixar un gran llegat. Bé, ara ens toca parlar d'un altre docent natural de Pollença, en aquest cas parlam d'una dona amb un fort predicament i mai millor dit, Alberta Jiménez. Era mallorquina, sí. Mallorquina. Curiosament, però, sembla que el seu poble natal no té cap carrer dedicat. A Palma, en canvi, hi ha un centre d'estudis superiors amb el seu nom, el Col·legi Madre Alberta. Sí, Alberta Jiménez va néixer a Pollença, curiosament, 15 anys abans que en Guillem Cifra de Colònia, és a dir, el 1837. Era filla d'un militar que havia arribat de la península, va ser destinat a Felanitx, i ella coneixeria la mare de l'Alberta Napolita. Napolita. Sí, Napolita, que també va estar en nosaltres, en Margalida, en Rosa Pica, en Magdalena, en Rossellona, Josefina... Totes anaven a Madre Alberta. En Sílvia, en Miquela, totes aquestes hi anaven. No, podeu continuar contant, senyor Font. Sí. Nosaltres seguiu. Resulta que després d'aquest matrimoni, d'aquest militar i de Napolita, se'n va anar a viure de Felanitx a Pollença i ella va ser on va néixer en Alberta. Però ella no hi va viure molt d'any. De fet, tot d'una se'n va anar a viure a Palma. I això per què? Perquè ja volien que tingués una millor educació, la seva filla, i quan tenia 14 anys la van posar sota la tutela d'un professor amb molt de prestigi que nomia Francesc Civera. Vaya com el cantante. Sí, com el cantant. Dile que la quiero. Atenció, perquè entre la mestra i l'alumne va sorgir l'amor. I quan va ser major d'edat, n'Alberta es va casar amb el seu mestre i van tenir 4 fills. Ai, jo que pensava que sempre havia estat monja, Alberta Jiménez. Bé, però tu has dit que no va tenir una vida fàcil. No, perquè perseguida por los espíritus. La tragèdia familiar va marcar la seva vida. Al 1870, al cap de 9 anys d'haver-se casat, se li va morir l'home i 3 dels seus fills. Animals. I clar, aleshores va decidir posar-se al capdavant del col·legi La Puresa, que havia fundat 70 anys enrere el bisbe Bernat Nadal. Això és la Puríssima, no? Seria? La Puríssima, sí. Molt bé. És família meva, per ventura? Sí. Xisco Nadal i Bernat Nadal. Aquí tenim un tècnic de so que no en Bernat Nadal. També, exactament. I aquell bisbe li va encarregar que dirigís el col·legi La Pureza, no? Ella va revitalitzar
aquesta antiga escola, que de recordar que està al barri Palmesà de Son Rapinya. I va fer molta de feina, i de fet, les autoritats de Palma aleshores van encarregar un altre projecte en Alberta Jiménez, que era dirigir una escola normal de mestres. Això va ser una realitat el 1872 i va ser així com va començar a funcionar la primera escola de magisteri de Mallorca, i era la segona d'Espanya. Animals. Avui la trobem... També aquesta amiga nostra, idò. Sí, era un tot terreny. Avui a la Vileta s'ha reconvertit aquest centre en el Centre d'Estudis Superiors Alberta Jiménez, CESAC, que està adscrit a la Universitat de les Illes Balears. Me crida molt l'atenció això d'Escola Normal de Mestres. Sí, no sé... Això és un nom d'altre temps, Toni? Un altre temps, no sé quina era l'alternativa en aquesta escola normal. La lliure, sols escoles és lliure ensenyança, sols la diferència. Pero todavía se usa, siempre se dice no ha sido un curso normal. No ha sido un curso normal. El que sí poden constatar és que aquesta dona va ser tota una pionera i, de fet, no era habitual que una dona en aquella època tingués tant de protagonisme. Sí, va morir el 1922, tenia 95 anys, i la congregació que ella va fundar, que va liderar, vull dir, s'havia estès més enllà de Mallorca. Avui la trobam no només a altres punts de la península, sinó que també a Amèrica Llatina trobam col·legis que nomen la pureza, i a Àfrica, i tot va començar aquí a Mallorca. Yo también fui a la Purecita de Madre de Dios, fui allá. Sí, Gladys? Estaba solamente a 3 cuadras de mi casa, pe. Entonces allá estudiamos todos juntos. Bé, ja coneixem una mica més la història d'Alberta Jiménez, i també de Guillem Coll, Guillem Cifra de Colònia. Ara fem una petita pausa, Toni, si t'assembla, i en tornem i pegam a Eivissa. Molt bé. Són les 3:40. Cultura, també cultura és el que prenem en aquesta secció que retònim Àngela Seguí. Clar. En definitiva, el que cercam és conèixer més la nostra cultura a través de noms de carrers que moltes vegades no sabem la procedència o qui va ser aquella persona. La nostra terra, que és coneguda a través dels testimonis vius, que són les paraules, els noms dedicats als nostres carrers de les ciutats de les Illes Balears. I ara nosaltres viatjam cap a una illa que a tu t'agrada molt, Àngela, a Eivissa. Ai, Toni, quantes ganes tenia de parlar d'aquest personatge. El teníem una mica marginat. Teníem moltes ganes. Sí. El carrer Vicent Serra Orvall. Sí, està en el centre d'Eivissa, i aquest home és un de tants altres grans intel·lectuals d'aquesta terra. Totèmics. Va néixer a Eivissa el 1869, i quan tenia 22 anys se va ordenar sacerdot, i mentrestant, durant la seva època de formació en el seminari d'Eivissa, va tenir com a alumne Isidor Macavic. Ai, què dius? Ara m'he emocionat. Ai, per favor, Macavic. Isidor Macavic, que és el nom de vila més pronunciat per les companyies de taxi. Isidor Macavic. Sí, ja vàrem parlar d'ell aquí. Sí, vàrem parlar, té un institut, també, és bastant, sí. Sí, i resulta que en Vicent Serra Orvall no només se va dedicar en el món religiós, sinó que també se va interessar molt pel món de la investigació, va col·laborar fins i tot amb el diccionari de mossèn Alcover. Què dius? I en Alcover deia d'ell que era un col·laborador de poca son. Animals. I què és que no dormia? Estava tot el dia fent feina. Tot el dia fent feina, no? Sí, jo també me'n passava això en el principi. No podia deixar de pintar, se me passava dies i dies. I no dormia, i pintava, saps? Com en Serra Orvall, doncs. Sí, el que passa és que ara... Barceló, clar. Sí, hola, què tal, Àngela, com estàs? Encantat, enhorabona pel pregó que vareu fer a la nit. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies. Vaig dir una cosa que lamentenc. No hi ha collons d'aplicar secotats De moment en aquesta encara legislatura. no, per lo vist. I ara vos afegiré una altra cosa. Digues, Miquel. No hi ha collons de que podem rompir el pacte de govern amb el PSOE i el aquest de més. Ja ho he dit. Està bé, aquesta està bé, Ven què passa. Bé, amb en Vicenç, estàvem amb en Vicenç Serra Orvall, que, segons ha dit, va tenir un paper destacat en el primer congrés de la llengua catalana, que se va celebrar el 1906 a Barcelona. A Barcelona, Sí, Jordi, a Barcelona. A Barcelona, jo ja hi era. Però quin paper era aquest, exactament? Ell va fer una radiografia molt punyent sobre la situació del català a les Pitiuses, i hem de tenir en compte que aleshores encara no s'havia produït el boom turístic de l'any 60, no? No sé què pensaria ara de la situació del català a les Pitiuses en Serra Orvall. Segurament no és la mateixa, no té res que veure. I a l'àmbit científic es veure que Serra Orvall destacar per ser
el primer astrònom eivissenc. Sí, va ser una de les seves corolles i, clar, vendria a ser com una espècie d'home de renaixement, i amb tots aquests mèrits no s'estrany que ara, avui, Vicent Serra Vall tingui un carrer dedicat i també sigui fill il·lustre de Sant Josep de la Talaia. Va morir el 1952 a la seva humil habitació de seminari d'Eivissa. Has dit astronomia, has dit religió, investigació. Només nos falta que destaqués en la gastronomia. Crec que feia... No, tot això està molt bé, Tot això que fas, Toni, m'agrada molt, però és ben hora d'anar a Menorca. A Menorca no hi vas mai, Bueno, i mos puc dar res del meu poble, que és Ferreries. Sí, tenim Menorca també, no? Sí, precisament de Ferreries hi ha el carrer Maria Àngels Cardona, sí o no? Sempre allà de Boi de Ciutadella i deixau Ferreries. Saps quin és el carrer Maria Àngels Cardona, Ferreries? Va néixer el meu concu. I doi, aquesta, que també té un institut d'educació secundària a Ciutadella, Toni. Sí, estan parlant d'un altre personatge totèmic, una biòloga, de les biòlogues més grans que ha donat Menorca i Balears en general. Perquè pesava molt. Sí. Era Maria Àngels Cardona, va néixer a Ferreries el 1940. Se va llicenciar en Ciències Biològiques per la Universitat de Barcelona. A Barcelona, I allà a Barcelona acabaria sent catedràtica de Biologia Vegetal a l'Autònoma. Déu-n'hi-do, una carrera fulgurant. Sí, fulgurant. Ella va dedicar molt d'esforços a l'estudi dels endemismes insulars, sobretot de les Balears. També és autora d'una 50 de publicacions en diverses revistes. També va col·laborar en la redacció de l'Enciclopèdia de Menorca. Jo la tenc tota, a la baixa televisió de la sala. un clàssic. I també va ser membre de diverses societats i comissions nacionals i internacionals. Desgraciadament va morir el 1991, tenia 51 anys i la seva salut era molt delicada. Això em fa molta pena, Sí. Això em fa molta pena, Sí. Tan jove, molta pena. Sí. Bé, què passarà ara que tindrem, tot sembla, una facultat de medicina, Toni, en el futur? Generarem personatges totèmics? Li haurem de cercar un nom en aquesta facultat de medicina, no? Per aquí volia anar jo. Per aquí volia anar. Un personatge d'aquests il·lustres nostres, Balears. Un altre metge... Alguna idea? No vull donar idees, però el meu nom ja està present d'algunes platges. Sí. Jo crec que, per ventura, l'expresident José Ramón Bauzá era farmacèutic i està relacionat amb la medicina. Deixarem anar. Això ho deixarem anar. Jo m'estic veient més Maria Àngels Cardona, que té un pot de relació. Sí. Bé, per ventura. Podria ser... Però primer ho han de decidir i després l'han de fer i Podem li ha de donar suport. Perquè si no, són pagues comptades. Pues yo apuesto por mí mismo, Jeremías Hernández Fernández. Y con la iglesia hemos topado, que li havien ensenyat, Con la iglesia hemos topado. Toni, fins la setmana que ve. Molt bé. I